Sabies que hi ha paraules que tenen el mateix significat? Doncs escolta el que et conta i veuràs com ho he encertat. Casa, vivenda, col·legi, escola, aquest sinònim és el que mola. Cotxe, automòbil, bonic, preciós, dir els sinònims és meravellós. Sabies que hi ha paraules que el seu significat és l'oposat? És el contrari al que coneixes. Doncs espera i veuràs que alliberat, alt i baixat, aquests antònims són els que he fet. Gros i primet, gran i xicotet.